Ja? Ja? No, doncs ara estàvem explicant que amb tot això del núvol de cendra i tot això, que els vols, que un desastre, no pots volar d'aquí cap allà ni d'allà cap aquí tampoc. I en Jordi, qui ens explicava una anècdota que li va passar, que va anar amb un vol i al costat hi tenia un testimoni de Jehovà. Cap problema. Ara em vindran a troscar. Va, això. Diu, l'ha parat o no? Va, tira. L'ha parat o no? Tira. Està parada? No, ja tira. Va, doncs va seguir, perdoneu, la interrupció. Al costat se li va seure un testimoni de Jehovà. I passa una hostessa i diu, alguna copeta, alguna cosa, i en Jordi diu, sí, posa'm un conyac a mi. I dona el conyac, i l'hostessa diu amb el testimoni de Jehovà, diu, vostè voldrà un conyac? Un conyac? Diu, senyoreta, prefereixo ser violat per 15 prostitutes abans que una gota d'alcohol toqui els meus llavis. I en Jordi fa així. I va, tingui, li torno el conyac. No sabia que es podia triar. És molt bo en Jordi, és molt bo. És molt bo. Vols aplaudir o riure avui? Molt bé. Vinga. Apa,